Entre la vila del Vendrell i la ciutat de Valls hi ha un poble petit com els d'abans. Al vell mig de la C-51, envaït per pixapins com tu. I això no és Barcelona, això és Rodonyà. Però aquí el pa que s'hi dona és difícil de trobar. Això no és Barcelona, no, això és Rodonyà. Però tots els pixapins es fan part de pujar i baixar. Aquí tenim turisme del de... Aquí tenim turisme del de proximitat. Ens venen a veure els del poble del costat. Ells tenen un castell que no té ni 50 anys i venen aquí al nostre com turistes alemanys. Però això no és Mas Llorenç, no, això és Rodonyà. Però tot el seu jovent ens ve a visitar. Això no és Mas Llorenç, no, això és Rodonyà. Fins a la comissió ens venen a ajudar. Ajudar o a molestar? Anem uns quants al quinto a fer-la petar i mirem com els cotxes passen amunt i avall, tothom segut per terra fins que ve el Modesto. Ja està aquí el Modesto, aixequeu-vos i feu puesto. I això no és l'autopista, això és Rodonyà. Però aquí passen més cotxes que aigua pel Gaià. Això no és l'autopista, no, això és Rodonyà. Però aquí la gent agafa el cotxe per no haver de caminar ni que vagin al costat de casa seva. I estem aquí a la mina després de caminar. La caminada popular no és tan cansat com anar a barmar. No hi ha res com seure en un banc fent de palets mentre de la barreja mengem només cacauets. Aquí és on hi ha el fallo, perquè ara la barreja només porta cacauets i altres coses i ja no hi ha pipes i bueno, doncs la gent s'ho menja tot a grapats. I això sí que és un poble, això és Rodonyà. La gent surt al carrer perquè vol participar. Això sí que és un poble, això és Rodonyà. És el poble de moda, és el poble sec i sa. I aquí ve la sessió lliure, que la gent faci el que vulgui. Això sí que és un poble, això és Rodonyà. La gent surt al carrer perquè vol participar. Això sí que és un poble, això és Rodonyà. És el poble de moda, és el poble sec i sa. Veig que us ha agradat. És la cançó més llarga que he fet mai.